Gràcies per haver vingut a tots i totes. La veritat és que no m'esperava tanta gent aquí a la inauguració de l'expo. I bueno, bé, genial. De fet, des que han començat això, cada vegada hi ha més gent interessada. I la veritat és que crec que s'ho mereix. Aquí ens hem empatillat un petit festival, a veure el primer any, s'havia de fer l'any passat, i doncs amb les problemàtiques del Covid l'hem tingut que traslladar aquest any. Més o menys s'ha conservat la idea inicial, que era donar com un mostreig de tècniques diferents en diferents parets grans i petites, el que hem pogut també trobar aquí a Monistrol.
Hola, sóc el Werens i estem aquí pintant amb el Follet, un gràfic de mitges. I este és Weren. I està una miqueta inspirat amb el llibre Fungus, del Sánchez Piñol. I, bueno, és maco deixar com bastant lliure a la imaginació, no? Bueno, hi ha plàstica i rodet i molt spray. Som el col·lectiu Territori d'Art de Riudebitlles, en Miquel Sabater i jo, servidor Abdellah Haddad, i bueno, encantats de participar en aquest festival de mural, que m'agrada molt el títol. I bueno, la intervenció ha sigut una obra conjunta amb en Miquel Sabater, idea que portàvem fa molt de temps fent al nostre poble i ja la compartim amb vosaltres. Està feta amb plantilla i ja. Hola, soc la Nata Aratiel, també coneguda com a Ovni, i estic aquí a Monistrol de Calders pintant una escala que és una peça 3D on, si voleu, doncs us podeu inclús ficar endins. Fabián Solar. La obra no tiene nombre, es una abstracción figurativa y así no tiene nombre. Yo no suelo nombrar mis obras. Y la técnica es spray sobre pintura plástica. Bones, jo soc el Xavi Pedemonte, el Petit, i bé, doncs aquí la peça que he pintat tenia una petició molt específica del propietari, no? que em va demanar pintar l'Sputnik,
i llavors doncs veient diguem la temàtica que em proposava, jo el que vaig fer va ser anar un pas més enllà i proposar-li que a part de l'Sputnik també pintéssim a la Valentina Tereshkova, que és la primera dona cosmonauta de la història, i per donar-li doncs aquest sentit una mica més com un homenatge, no?, a les dones pioneres, i doncs això és el que he pintat. Ho treballo molt en base a fotografies i les retoco una mica en l'ordinador, les posteritzo i després doncs em serveixen l'esbós i res, doncs és una mica el que he fet aquí. Hola, el meu nom és Mario López. L'obra es diu Pasando la tarde, aquí, en la ventana. Bueno, una miqueta la història de la foto és un personatge que em va molar molt d'una sèrie de Netflix que es diu Vis a Vis, si algú l'ha vist, a l'última temporada. El personatge es diu Cepo. Realment em van passar la foto de l'espai que havia de pintar i era com una finestra, i mirant fotos i tal em va sortir aquesta que m'encaixava perfecte amb el tema, i més que és així com la veig una mica també, que encaixa molt al poble, saps? I em va molar molt la idea. I la tècnica, bueno, jo pinto amb pinzells i brotxes i tot això, és com una mica com una tècnica, com si diguéssim a l'oli, però passat a un mur, saps? Amb pintura de façanes, d'exteriors i poc més, cap secret. Hola, jo soc Valiente Creation i he fet aquest mural aquí a Monistrol de Calders, que és un mural que té significat i té relació amb la història de la casa. I res, he pintat amb spray, amb pinzell els detalls i ja està.